Bon dia. Soc la Mariona, alguns de vosaltres em coneixeu, però em presento pels que no em coneixeu. Soc professora de ioga i m'he dedicat des del 2008 amb un projecte que vaig sentir que havia d'oferir, que era ioga tu a tu, personalitzat. I a través d'aquest ioga a domicili he pogut acompanyar-vos a molts de vosaltres a un procés d'autoconeixement, de treball de ioga més físic, ioga més mental, relaxació i una introducció a la meditació en molts de vosaltres. Però hi ha una cosa que estic detectant no només amb els que ja heu practicat o teniu un cert hàbit, és que hi ha un interès en tornar a connectar amb nosaltres mateixos. Si una cosa ens ha demostrat aquests últims temps de crisis és que molts heu buscat un recurs com el ioga online, meditacions online, relaxacions online, per tal de dedicar-vos un espai per vosaltres mateixos, per aturar les obligacions del dia a dia i sobretot perquè estem adonant-nos de la repercussió que té una ment completament accelerada, amb molta activitat, i que si ens permetem uns espais diaris, encara que sigui curt, a aturar, a sentir la respiració, a observar la respiració, a observar com està la ment, a donar espai a les emocions, això ens dona un benefici, sobretot a curt termini, d'adonar-me que no reacciono tan ràpid, que tinc una escolta, que aprenc a estar en el moment present. Vaig entrenant la ment a no saltar, a no enganxar-me directament a uns pensaments que poden ser repetitius, obsessius, de volcar-me en excés a la feina per falta de tenir un petit recurs intern. El que us he proposat i avui us explico és que aquest programa són petites càpsules d'una introducció molt suau que pot fer tothom amb treballar la respiració, en observar la ment, en observar les emocions, en anar entrant en espais petits de silenci, en curts espais petits de silenci, però sempre guiats, acompanyats de la meva veu. Encara que aquests primers vídeos jo els faré amb imatge, veuràs de seguida que un cop ja ens hem col·locat en la posició, que serà una posició fàcil, assentats, cadascú en la seva capacitat, inclús pot ser en una cadira, però mantenint una columna recta, els peus al terra sense creuar-los, i si tens una miqueta més de pràctica, doncs ja te'n pots anar a una semiposició de meditació o sencera. Si aquesta pràctica, que és la proposta que jo us faig, és que duri tot l'any, tot aquest curs acadèmic que comencem ara a l'octubre, veuràs que el benefici va calant cap a dins, en la teva actitud, en la teva manera d'estar, en la manera de concebre la vida, en no reaccionar, com deia fa uns moments, sinó de donar un espai d'escolta a com està la teva ment, si està molt inquieta, i donar-li eines per afluixar-se. Això ens permetrà relaxar el cos, tenir un millor son, tenir una millor capacitat d'escolta activa, tant en la feina com en la família, i ens permetrà anar augmentant una millor qualitat de vida i sobretot a nivell relacional, primer amb tu mateix, amb tu mateixa, i després amb els altres. Us deixaré una càpsula avui perquè la proveu, perquè pugueu tastar què és el que us oferiré durant tot aquest programa. I si tens interès, doncs només falta que et contactis amb mi i t'inscriguis per poder anar rebent cada dia aquest vídeo. A vegades seran àudios i també realitzaré fitxes perquè puguin acabar d'explicar la proposta del dia. Així doncs, amb aquesta proposta de cuida't cada dia, si ho desitges, ens veurem cada dia. Gràcies.